Pues així acabem sabent més sobre Edgar en el que a les entrevistes es refereix, però ens anem a fer una última connexió en directe d'avui i ens anem, si me dius director, qui és la companyera que està allí? Bea Carrascosa. Ens anem amb Bea Carrascosa, que ens parla de les calefaccions. Així és que, Bea, endavant. El fred ha arribat i per a quedar-se, i nosaltres, a banda de traure les botes, les xaquetes i els barrets, també prenem la calefacció per primera vegada, però cuidadet, perquè podem tindre un sustet en la nostra factura. Com podem evitar aquests sustets? Pues escollint una bona calefacció per a la nostra casa. I quines són aquestes coses que tenim que tindre en compte a l'hora d'escollir una bona calefacció per a la nostra casa? Pues ens conta Miguel Fernández, des d'ací, des de Miguel Electrodomèstics en Alzira. Miguel, benvingut. Hola, bon dia. Deia jo que arriba el fred, aunque tu encara el poses en dubte una miqueta, arriba el fred per a quedar-se, ja diuen els meteoròlegs, i clar, tenim que decidir quina calefacció és la millor per a la nostra casa. No a totes les vivendes li va bé la mateixa calefacció, veritat? Quines coses són aquestes que tenim que tindre en compte a l'hora d'escollir una calefacció per a que després la nostra factura no se dispare? El més important seria saber les característiques climàtiques que té en sa casa. Si té climalit, si està ben aïslat, si les finestres tanquen bé i sobretot és molt important saber la quantitat de metres quadrats de cada estància que vulgui climatitzar. No és el mateix buscar calefacció per a un dormitori de 20 o 25 metres quadrats que tindre que buscar per a un sala o comedor de 60 metres. Entonces, tots els tipus de calefacció s'acoplen a la necessitat del client. El més important sempre de la calefacció és que dispose d'un termostato mitjançant el qual vostè pugui regular la temperatura perquè no tingui un consum exagerat. Els aparatos que tenen els consums més exagerats són aquells que treballen sense termostato i sense ningú control. Si vostè regula la temperatura i vostè regula el termostato a una temperatura adequada, tant el consum de qualsevol dels mitjans de calefacció va ser prudent i va ser moderat. Entonces, lo que yo recomendaría siempre antes del sistema de calefacció seria el tindre un pot de trellat a l'hora de prefijar els termostatos. Hi ha persona que el termostato el fica a tope i, lògicament, el consum se li va disparar. Dona igual que siga elèctric, que siga de pellet, que siga de qualsevol energia. Lo principal és el que acabem de dir-li, tindre aquest criteri. I després ja depèn un poc de les facilitats que tinga. Per exemple, els unifamiliars o els àtics o les cases de camp o els xalets tenen molta facilitat de poder muntar estufes de pellet que necessiten una eixida de fums en una eixumenera. Això en un piso al mig del poble no pots muntar-lo, no està permetit. I necessitaries recurrir a tipus de calefacció de butano o a tipus de calefacció elèctric. Això seria bàsicament. Dins del butano, tens les estufes de butano que tens tres varietats distintes. Disposem d'estufes d'infrarrojos, que el calor és molt direccional. Disposem d'estufes catalítiques, és un calor que se coneix de tota la vida. Estufa de butano de tota la vida. De tota la vida. I després, l'últim que s'ha incorporat al mercat és aquell últim model, que és el que se diu estufes de llama azul. Les estufes de llama azul tenen la propietat de que són molt resistents i donen molts pocs problemes i generen molta calentor. Això seria en quant a butano. Si m'ho anem a elèctric, des del modesto brasero de tota la vida, que continuem venent-lo, però ja hem evolucionat, el brasero que se ven actualment és un brasero que ja porta termostato i ja pots regular tu la temperatura per estar còmode i no estar ni gelante ni cremante. Passaríem al calefactor tradicional, però lògicament sempre que incorpore termostato, conforme parlàvem, el calefactor de quarto d'aseo que podem dispondre en aire o podem dispondre en barres, lamentablement en barres tu no disposes de termostato. Tu, les estufes de barres, només tens un tiraor en què tu tens dos potències, o una barra o les dues barres. Però tu no tens un termostato que quan el quarto d'aseo està calent para de funcionar. Després tindríem el convector, que el convector és un calor molt barat, molt ràpid, només té un inconvenient, i és que calfa l'aire,
i l'aire és calent per un efecte de convecció, així baix té una resistència i que calfa l'aire i l'aire puja cap amunt i torna a entrar aire gelat. Per tant, funcionaria en un sistema que és silenciós, no fa ningú ruïdo en absolut, però té l'inconvenient de que resseca l'atmosfera. Aquelles persones que tenen problemes d'al·lèrgia, que tenen problemes d'asma, els sistemes de calor d'aire, dona igual que parlem de calefactors que parlem de convectors o de turboconvectors, no és massa recomanable perquè resseca massa l'ambient. I entonces passaríem a lo que se diu, lo modern d'ara, que se diu calor azul. El calor azul no resseca l'ambient. El tenim per així, les estufes més de paret, no? Les que estan en la paret. Antigament diem un radiador, però el radiador Vaserol ha sigut substituït per els emissors tèrmics. Els emissors tèrmics és el que la gent vulgarment diu calor azul. El calor azul, com tu veuràs així, ja t'incorpora una pantalla en què jo puc programar tant la temperatura com els horaris que jo vull que marxi. Entonces, probablement són els aparatos que més economitzen, perquè no treballen en hores que a mi no m'interessa, treballen només en els moments oportuns que a mi m'interessa i en moments que jo no estic en casa se queden en una cosa que se diu temperatura confort perquè la casa no se xele del tot. Un dels inconvenients que n'hi ha en la calefacció de la classe que siga és que si jo pare la calefacció i dice que la casa se xele completament xelada, quan després té que recuperar tota aquesta temperatura que ha perdut, té un consum molt exagerat. En moltes ocasions perds més parant i moent que deixant-lo en temperatura confort. Vol dir, jo me deixo l'habitació a 15 graus. 15 graus no és una temperatura per estar còmode, però jo no deixo que l'habitació se xele completament. Quan jo torni a ma casa li demanaré temperatura d'estar jo a gust i ja li demanaré 22, 23 graus. Entonces, ell recuperar de 15 graus a 23 li pot costar a lo millor una hora, però si jo deixo que l'habitació se xele i l'habitació se me quede a 7 o 8 graus, recuperar necessita 4 o 5 hores de recuperar. Entonces, la gent a vegades se pensa que ahorra més desenxufant i realment si tens un bon termostato no és el camí. Tant siga en calefacció de l'estància com siga en calefacció d'àuia sanitària. Vull dir, tu tens un termoelèctric que en l'hivern la gent no ho mira, però en l'hivern també s'ha gastat molt de l'àuia calenta, ¿vale? Tu en ple estiu en àuia tibia te dutxes i te sobra, o inclús en àuia gelada, però en l'hivern necessites pujar una temperatura de l'àuia. Hi ha gent que té la mala costum de que quan van a gastar el termo l'encenen i quan no van a gastar-lo l'apaguen. Què ocorreix? Quan vas a gastar-lo i té que recuperar i té que remuntar tota la temperatura que havia perdut. Entonces, és un error. El que passa és que la gent moltes vegades ens pensem que si desenxufem i quan anem a gastar-lo enxufem, hem ahorrat. En el 90% dels casos no és així. El temps que perds en l'aparato apagat és el que després utilitzes per a que escalfe, no? Tens que recuperar-ho. Entonces, l'ideal, els fabricants sempre te recomanen que no deixes xelar l'habitació completament xelada. Vull dir, n'hi ha una temperatura, que és el que parlen de temperatura confort, en què se baixa una temperatura perquè no tingues un consum elevat, però no consentir que la casa se quede completament xelada. ¿Vale? I si parlem d'elèctric o el gas butà de tota la vida, on podem estalviar més? A veure, el calor més barat i el calor més econòmic i el calor que més genera... És el d'un abraç. No, això seria així, lògicament. Seria el gas butano. Però el gas butano té moltes contraindicacions. Olor, gent que no sap encendre l'estufa conforme se deu d'encendre, no se deu d'encendre mai on vagis a utilitzar-la. Tots els fabricants te munten en les estufes rodes i no és per capritxo, és perquè jo he d'encendre l'estufa o en la cuina o en el passillo o en un lloc on no vaig a gastar-la. Lamentablement, la gran majoria d'estufes de gas butano, quan arranquen, desperdicen un percentatge de gas que no s'encén. I aquest percentatge de gas que no s'encén s'apega l'olor al dormitori o al comedor o a la saleta on vaig a gastar-la i vas a tindre olor a butano tota la vesprada o tot el dia. Entonces, lo correcte i lo ben fet és que tu encengues l'estufa de butano en el passillo. Ja està en marxa 2, 3, 5 minuts, en les seues rodetes, tu encesa, te l'endús ja al saló comedor o en vagis a gastar-la. I després, és molt important que l'estufa de butano, que tingues en compte que l'estufa de butano porta un analitzador de CO2. Dicho analitzador, la feina que fa és que quan jo m'ha consumit un 30% d'oxígeno de l'habitació, ell para.
Per tant, si vols gastar-la hores i hores, la porta del saló o de l'habitació o del comedor on vagis a gastar-la té que estar no oberta del tot, però entreoberta perquè no pare d'entrar flujo d'aire fresc, perquè l'estufa no pare, ¿vale? No hay más ni menos. L'estufa de gas butano, l'únic inconvenient és que lamentablement pràcticament en el mercat no n'hi ha que tinguin termostato. Entonces les estufes de gas butano va o al 1 o al 2 o al 3. Hi ha modelo inclusive que només té 2 velocitats, entonces és o a tope o a la meitat. Vale. Entonces, sempre tens que estar tu damunt d'ella regulant-la de que ara me sobra o ara me falta. Vale? Entonces, ese és l'únic problema que teníem en l'estufa butano. En el calefactor, en el convector, en l'emissor tèrmic, tot és elèctric, majoritàriament se deu de buscar sempre el termostato. El termostato se deu de prefijar a una temperatura que estigues bé. El que no se té que ficar és ficar mai ni el termostato a tope ni el termostato al mínim. Al mínim no mourà i passaràs fred. I al màxim no pararà i passaràs calor i gastaràs un consum desbaratat. Entonces, l'únic que ha conjuntat les dues coses ha sigut l'estufa de pellet, perquè l'estufa de pellet porta molta electrònica ja, en què puc mantindre una temperatura constant, puc mantindre una selecció d'horaris de programació com a mi m'interessa i el consum és el més ecològic perquè gasta els restos que queden de la poda, de la deforestació, de tot el que se gasta, que no se pot aprofitar com a madera para carpintería o para lo que siga, se utiliza para hacer pellets. El pellet és un compost tipo com si fos un pienso, que té la particularitat de que no deixa resto en la combustió. Pràcticament jo puc cremar 20 quilos de pellet, que és un sac sencer, i el resto me deixa un cendrer que no me cap ni en la mà. Vull dir, és quanta penes. L'únic que ocorre és que el pellet, l'estufa de pellet, té el gran inconvenient de que en la instal·lació no puc muntar on vull. Clar, que té que ser una casa de poble, una casa que tinga... I la instal·lació i la compra és molt més cara d'una estufa de gas o de qualsevol altre aparato. Per tant, un factor que no han parlat i és molt important també és la disponibilitat econòmica a l'hora de muntar. No és el mateix gastar-te 100 euros d'una estufa de gas butano que gastar-te 800 euros d'una estufa de pellet. Tenim que fer després compte. Sospesar un poc el que tu consideres. Molt bé, Miguel, doncs hem d'après moltíssim de calefacció, el que tenim que tindre en compte a l'hora d'estalviar en la nostra casa, sobretot mantindre una temperatura fixa amb un termostat, és el més important, i depenent del tipus de vivenda que nosaltres tinguem que calentar, doncs així escollirem una o una altra, no? Molt bé, perfecte, Miguel. Doncs ja sabeu, arriba el fred, tenim que comprar calefacció, tenim que tindre en compte moltíssimes coses. La més important, el termostato. Moltes gràcies, Bea Carrascosa. Nosaltres ja ens tenim que anar. Es deixem en l'edició d'informatius així en esta casa en Grup Televisió, València, Horta i Ribera. Nosaltres tornem, com sempre, demà a la mateixa hora, a les 11:30. Siguin bons, besets de mel i fins demà. Adeu.